Hola, estem aquí al carrer Masquefa, al barri de Set Camins, per explicar-vos la proposta que tenim de crear petites rambles a 3 barris de la nostra ciutat. Aquí, al carrer Masquefa del barri de Set Camins, al carrer Pau Muntades del barri de Montserrat i a l'avinguda Verge de la Pietat del barri de Fàtima. Què vol dir petites rambles? Doncs vol dir carrers amb les voreres més amples, amb arbres, nou enllumenat i amb bancs. I amb circulació a velocitat 30. Espais que siguin per passejar i per comprar, on el comerç hi pugui tornar a aflorar. I per què proposem aquestes petites rambles? Doncs les proposem perquè aquests 3 barris, Set Camins, Montserrat i Fàtima, són 3 barris que queden molt apartats del centre d'Igualada i volem que tinguin el seu propi centre, que tinguin el seu espai on fer barri, on fer comunitat, on trobar-se. Estem convençuts que aquesta serà una gran millora pels veïns i veïnes d'aquests barris i que nosaltres farem realitat si guanyem les eleccions del 28 de maig. Volem que tots els barris d'Igualada siguin de primera.